Bon dia. Avui hem començat el dia amb temperatures lleugerament més baixes que les d'ahir, però no serà estable perquè pugen al centre del dia fins i tot 1-2 graus més que ahir, i al llarg del cap de setmana la tònica serà a una progressiva pujada de temperatures. A les imatges del Meteosat, apenes destacar la presència d'alguns nuvolets en punts de la costa a primera hora del matí, encara des d'ara queden alguns núvols en zones de litoral del nord de València, del sud de Castelló, algun punt de litoral d'Alacant. També a les comarques més centrals el dia ha aparegut boirós amb presència de núvols baixos, però repetim, serà sol la calor que predomina no només avui sinó també durant tot el cap de setmana. Les temperatures mínimes d'esta nit han baixat lleugerament, especialment en zones de l'interior, on trobem valors els més baixos al voltant dels 12 graus que hem tingut de mínima al Toro, al voltant de 12 graus també a Vilafranca, a la comarca d'Esposta, i passem als 14 de Morella, Estretge de Vistabella, d'Ademuz, de Titaguas, 12 graus hem tingut a Llora, i cap al sud, a l'interior de la Can, destaquen Estretge de Villena, els 14 del Pinós. A les comarques més centrals, temperatures entre els 15, 17, 18 o 19 graus, i en punts de la costa, temperatures també 1, 2, 3 graus més baixes que les d'ahir, a les capitals han quedat entre els 22 i els 23 graus. Demà encetem el cap de setmana, un cap de setmana que vindrà marcat per l'estabilitat, la calor, les altes temperatures, especialment al centre del dia. De matí tindrem pocs núvols, alguns núvols de nou en punts de la costa. De vesprada creixeran, es veuran alguns núvols en zones de muntanya sense més conseqüències. Les temperatures, fins i tot una miqueta més altes que les d'avui, temperatures màximes i mínimes, ho podem apreciar en el mapa, com arribaran als 33-34 graus a les comarques més centrals, i en punts de la costa quedaran 30-31, com a molt és 32 graus. Una situació meteorològica que fa que el risc d'incendis forestals demà siga alt pràcticament a tot el nostre territori. Com el cap de setmana estem més hores a l'aire lliure, cal estimar les precaucions i telefonar al 112 d'aval de qualsevol emergència. Situació meteorològica que es mantindrà estable diumenge, també amb temperatures més altes, i el més significatiu per a la pròxima setmana és que les temperatures tenen tendència a pujar dia a dia de forma progressiva, situant-se per damunt dels 35 graus a partir de dilluns o dimarts a les comarques més centrals de la comunitat. I avui, una informació per a aquells que vulguin refrescar-se el cap de setmana: la temperatura de l'aigua de la mar, que es troba al voltant dels 26 graus al litoral nord de València, al litoral de Castelló, que és on més alta està la temperatura. En canvi, al litoral del centre-sud de València està al voltant de 25 graus, i les aigües més fresquetes de la comunitat les trobem a Alacant amb 24 graus.